Què fan al carrer, Lola? Ai, Griset. Mira que està netejant. Hola! Què fan al carrer? Que estan netejant. L'oficina on està, el col·lega? Miren com neteja, Ara, què? Ja com que no neteixen el carrer, ja? Què feien, Griset? Què feien al carrer, Què feien al carrer? Ui, que sents per aquí. Ara, al carrer, netet. Ara falta per l'altra part. Que sí, Griset? Sí, està ben aficionat ja. Que ha sigut sentir-lo i s'ha anat cap allà. I amb la cua ben... Ja. Remenant la cua, a veure què passa. Mira, Griset. Cop ben netet. Ara, ja no vols mirar al carrer? Ja no vols mirar al carrer, Griset? Ja no vols mirar al carrer? Ara. Ara, el carrer netet ja. Ara.